Ruïnes d'Empúries, a prop de l'Escala. Tota aquesta part d'aquí és el que configura la ciutat grega. Més amunt hi ha la ciutat romana. La ciutat grega és la que toca més a prop del mar. Aquest edifici d'aquí al davant és el museu. I aquesta ja és la part de les ruïnes d'Empúries que correspon a la ciutat romana.